persona fins que un dia ben assolat, un nen tornant de pasturar les cabres va escoltar un cop audit que provenia del drac. Un mes va anar a visitar a tot el poble i es va explicar molt que van decidir que irían a preguntar a él qué había de hacer. Tenemos un problema. El drac no te roba las cabras. Queremos que está mirando a las personas. Tienen problema. Ja ho sé, organitzarem una cursa i el primer escenari de la cova. I el meu fill guanyarà perquè és molt ràpid. Ei, espereu. Ei, qui quedarà últim a la cursa? Perquè porta lentilles. Ei, per què no feu cap? Per què no feu cap? El rei es va decidir que es demanava venjar-se a una persona perquè no entenia com contestar. Per escollir quina persona havia de sortir, van decidir fer una cursa de tot el poble menys el rei i la reina. El dia de la cursa, tots els concursants estaven separats per començar. Príncep, nen, persones del poble. El rei i la reina es preparen per indicar la sortida. Ens col·loquem tots a la línia de sortida i a l'Andrés comencem. 1, 2... Ei, espereu. Ei, qui quedarà últim a la cursa? El que porta lentilles. Una altra vegada, que aquest ja l'has explicat. Si tu no s'explica un dolent i el ser dolent, seràs escollit. L'escollit dels primers vídeos acudits? No. Ara sí. 1, 2, 3, ja. Tots comencen a correr. El príncep agafa molt coratge respecte de la resta i es relaxa. Veu un pomer amb unes pomes molt grans. M'ha tret molta gana, que avui tinc tanta avantatge, m'aturaré a menjar aquest moment. El príncep es menja totes les pomes del pomer perquè és molt color, però l'Isaac i patents que no és polvoi. I de cop li entra un mal de tronxa, que ha d'anar corrent darrere d'Artur a buidar. Quan s'endona la base de la bomba és adelant fins i todavía el sacudit. El príncep arriba últim i li toca a la copa el primer que passa. Oh, no! El nostre fill ha perdut. Me l'he dispone. Però si has estat tu qui ha decidit menjar-se-la. Ja, però això no compta. Ara et toca anar a la cova del drac. No pots perdre ni un moment. Ei, espereu. Ei, quin és el menjar preferit de la cova? L'arròs a la cova? No. El príncep va anar cap a la cova i el seguia tota la gent del poble una mica amagat. Arriba a la cova i comença a plorar. No, soc massa jove per morir. A veure, posa'ls en fila, posa'ls a comptar. 1, 2, 3, 4, 5... Ets tu el drac? I què fas amb tantes cabres? Va, aquí toca la cua, jo sé per què. Em diràs, per què tens tantes cabres? Perquè no puc dormir, comptar la cua. Tranquils, que els ajuntaments estan aquí per salvar-vos. En sèrio, m'heu fet vindre per aquesta bestiola? Jo no soc la bestiola, soc un gat. Perdona, és que per bestiola són tranquil·los, gat. No em veig en cosa. El que passa és que sempre soy una conductora.
Ja s'ha acabat. I ja sabeu, si voleu guanyar el nostre poble, venem els millors formatges de tot Catalunya. Ei, espereu, espereu! Ei, com heu finalitzat el japonès? S'acabó! Ah, ah, ah.